Al llarg de la història s'han escrit milions de llibres i centenars de milers de biblioteques estan plenes de llibres, biografies i memòries de persones que han viscut al llarg de la història. Cap altre llibre en la història, però, s'equipara a la Bíblia en quant a número de còpies i en número de ventes. Tot i que en els últims anys s'ha posat molt en dubte la fidelitat de la Bíblia, si les persones que l'han escrit és de veritat o només l'ha escrit una sola persona i ens ha enganyat a tots, i totes aquestes coses, que el que intenten és treure seguretat en els cristians sobre la paraula de Déu, tots aquests temes que es podrien tractar, avui els deixarem a part per tal d'intentar profunditzar una miqueta més en lo sobrenatural de la Bíblia. Ens oblidarem de lo natural i parlarem sobre lo increïble que és aquest llibre, per què és tan increïble i quant de necessari és per tots els cristians. Afortunadament, avui tenim una persona que ens acompanya, el qual jo m'atreviria a dir que és una persona que no només ha estudiat molt la Bíblia, sinó que és una enamorada de la Bíblia. I per tant, serà una conversa molt interessant en la qual descobrirem i entendrem una miqueta més la paraula de Déu. Això és Trèvolcast, el podcast de l'Església de Trèvol. Benvinguts i donem la benvinguda al Pol, com sempre. Com sempre. I donem la benvinguda al Samuel. Samuel, benvingut siguis al Trèvolcast. Bien hallado, muchas gracias. Presenta't una miqueta perquè els nostres oients puguin saber una miqueta més de tu. Bien, bueno, yo soy Samuel García, soy miembro de la Iglesia Evangélica de la Gracia, ahí sirvo en la predicación, en la enseñanza, estoy casado con Ana, juntos el Señor nos ha bendecido con 4 hijas y nada, estoy muy contento de estar aquí compartiendo con vosotros este tiempo y hablando de la Biblia, que es el mayor regalo que podríamos tener de parte del Señor. Amén. Doncs començarem parlant, com ha dit el Samuel ara, sobre la Bíblia. I començarem amb el verset que trobem a Èxode 34:27, que diu: «I Javé digué a Moisès: escriu-te aquestes paraules, perquè d'acord amb aquestes paraules he fet un pacte amb tu i amb Israel». I he escollit aquest verset perquè crec que és una miqueta el principi del que vindria a ser la Bíblia i el principi del que vindria a ser l'escriptura de la paraula de Déu per la benedicció de les persones i del poble d'Israel i ara nosaltres, no? També. Llavors, quan Déu dona una prescripció com aquesta, evidentment hi ha una voluntat al darrere d'aquesta prescripció, i si algú Déu ens ho regala com ens ha regalat la Bíblia és perquè realment sap que nosaltres necessitem algo així. Podríem parlar una miqueta de la necessitat de la Bíblia per les persones cristianes? Sí, yo diría que la Biblia es necesaria por la naturaleza misma de quién es Dios y quién somos nosotros, ¿sí? Dios es un ser infinito, creador de todo lo que existe, Él es trascendente. La Biblia dice que Dios es santo, santo, santo. Eso significa que Él está apartado, Él está en otra categoría de cosas. Él está fuera de la creación, por eso es el creador de todo. Él no puede estar contenido en su propia creación, Él tiene que estar fuera de la creación. Y eso hace que nosotros no tengamos medios naturales para poderle conocer, ¿sí? Si Él nos hubiera querido revelar. Entonces la Biblia es necesaria para conocer a Dios. De hecho, la Biblia es el único instrumento que tenemos para conocer a Dios en términos salvíficos. ¿Qué quiere decir eso? La Biblia dice que Dios se ha revelado por medio también de su creación, ¿no? Los cielos cuentan la gloria de Dios. Eso significa que el ser humano, todas las personas tienen una percepción de quién es Dios. Al menos tienen esa revelación por su parte. De hecho, esa revelación es revelación verdadera, porque si no fuera revelación verdadera, Pablo no podría decir que no tienen excusa los pecadores a causa de esa revelación, ¿no? Ahora, este tipo de revelación que nos muestra quién es Dios, nos muestra su poder, nos muestra su grandeza, nos muestra la creación, sí. Nos muestra que Él está ahí, pero no nos puede llevar a la salvación, no nos puede llevar al Evangelio. Nadie puede ver una montaña y decir, Jesús murió por mí hace 2000 años, ¿no? Eso no puede ser así, no pasa así. Entonces necesitamos la Biblia para poder conocer el carácter de Dios, para poder conocer la historia de la redención y en definitiva para poder tener comunión con Él. Entonces, la Biblia es el acto condescendiente de Dios de querer darse a conocer al hombre. Cuando hablamos de condescendencia tenemos que explicar este término porque en nuestros días tiene muy mala fama, ¿no?
si alguien... Da penita. Da penita, ¿no? O sea, si alguien es condescendiente, ¿no? Pues sabe mal. No seas condescendiente conmigo. Sí, ¿Qué significa, no? Pues cuando una persona te está tratando como que ella sabe mucho más y que te tiene que explicar las cosas como para tontos, porque si no lo entiendes, decimos que esa persona es condescendiente. Entonces lo tenemos como un defecto, ¿no? En nuestro contexto, y tiene sentido que sea un defecto. Pero cuando pensamos en quién es Dios y quién somos nosotros, o Dios condesciende para comunicarse con nosotros, o nosotros no le podríamos conocer. I este és el punt. Realment sí que ens ho ha d'explicar com si tinguéssim 3 anys, comparat amb ell. Exacte. Ese es el punto, ¿no? Entonces, bueno, eso es la necesidad de la escritura. Necesitábamos que él nos hablara, porque como dijo Juan Calvino, lo finito no puede contener al infinito, ¿no? Entonces, estamos en necesidad porque si no, no podemos conocerle, no podemos saber quién es él. No sé si hi ha alguna cosa que voldries afegir. No m'atreveixo. Començo amb tu la propera pregunta perquè puguis portar alguna cosa. No cal. No, però sí, és evident, està jo crec que més que demostrada la necessitat i sobretot el que deies del fet per arribar a conèixer a nivells de salvació. Sí. No? Perquè evidentment el que has dit, no? Déu se'l pot conèixer i Déu el pot veure, i és per això que al llarg de totes les nacions de la història, fossin la nació jueva o qualsevol altra nació, sempre hi havia una creença en un ésser superior. Sí. Si te'n vas a qualsevol altre dels sumeris, te'n vas als babilonis, sempre hi havia un déu al que adoraven. Ells eren conscients de que no podien ser lo màxim, que hauria d'haver-hi algú per sobre, no? I el curiós és com és algo que s'està perdent, això. Ara la societat d'avui en dia pretén ser l'ésser màxim sense que no hi hagi ningú per sobre seu, i una d'aquestes coses està perjudicant molt la nostra societat, però és totalment evident que per molt que tothom coneixia que hi havia una existència d'un Déu, aquell Déu no els portava a la salvació. Només l'únic Déu, el que s'ha revelat a través de la seva paraula, com és la Bíblia, és el que et pot portar a la salvació, i és per això que és necessari que no només s'adori a un Déu, sinó que s'adori al Déu correcte i que es reconegui la redempció. Per un tancament, jo diria que el verset aquest de que Jesús diu que ell és el camí, la veritat i la vida i que ningú arriba al Pare si no és per ell, és això, vull dir, tu no arribaràs al Pare a través d'una muntanya nevada o d'una platja o de la immensitat de l'oceà. O d'un Déu que té el cap de cocodril i el cos d'un una gat. tortuga, sí. Vull dir, no, aquestes coses, per molt que tu adoris i per molt que tu reconeguis que ets inferior a algú, aquest reconèixer no et portarà enlloc. Sí. Llavors, una de les característiques importants en aquest sentit de la salvació és la suficiència de la paraula de Déu, perquè si la paraula de Déu fos incompleta o fos insuficient, seria un regal una miqueta enverinat, no? En plan, et dona a conèixer però no t'ho dona tot, i llavors et deixes una miqueta amb les ganes. Llavors... Bueno, enverinat no, jo diria cruel, perquè llavors és com que t'obre la porta i llavors, entre cometes, qualsevol podria dir el que sigui i no tindries cap mena. Jo crec que això ho lligarem també amb el tema de l'autoritat, en plan, que al final trobo que van molt de la mà els atributs que estem dient, perquè era això, vull dir, si te la dona incompleta, si no és suficient, vol dir que hi ha altres coses que necessites que la complementin, i llavors al final la Bíblia és com un terreny sobre el que construir, no és la construcció mateixa. Sí. I estàs deixant també la porta oberta a que tothom pugui acabar la història com a qualsevol... Bueno, relativisme, subjectivisme. Clar, totes aquestes coses. Llavors, clar, en el moment en què la paraula és suficient, podríem dir que la paraula està completa, que la Bíblia està completa, està tancada. Sí. No solo eso, o sea, no solo es que esté cerrada, sino que también, ¿no? O sea, es decir, no se puede añadir nada a lo que está escrito. Esto sería un principio que nos habla de su suficiencia, ¿no? El hecho, vemos Apocalipsis acaba con una maldición, ¿no? Donde algunos piensan que solo aplica el libro de Apocalipsis, pero yo estoy convencido de que por el lugar que ocupa en la Biblia... Joan sabia perfectament que estava tancant el cànon. Pero sí o sí, ¿no? Entonces, en ese sentido, la Biblia no se le puede añadir nada y por eso es suficiente, ¿no? No necesita nada más. En otro sentido, es que nosotros no necesitamos la sabiduría del mundo ni ningún otro tipo de sabiduría para poder hacer aquello para lo cual la Biblia fue escrita. O sea, es decir, vale, pues, ¿por qué la Biblia fue escrita y de qué va la Biblia? Ok, la Biblia fue escrita...
y voy a ir de más general, más teológico, a más práctico, ¿vale? Venga. La Biblia fue escrita para revelarnos la gloria de Dios, ¿sí? Dios se ha querido Dios ha querido revelarle al hombre su gloria. Bueno, ¿esto qué significa, no? Dios es tan bello que Él ha querido compartir lo bello que Él es con las personas, con los seres humanos. Él ha creado personas que no necesitaba crear para que estas personas tengan su gozo completo en Él, para que ellos puedan disfrutar de lo bello que Él mismo es, ¿sí? Entonces, en la Biblia nosotros tenemos la revelación de la gloria de Dios. Ahora, particularmente, lo que la Biblia revela de tapa a tapa es el Evangelio. La historia central es la historia de Jesús y la culminación de esa revelación de la gloria de Dios la tenemos en la cruz del Calvario. Si nosotros queremos saber cualquiera de los atributos de Dios, no hay un mejor lugar que mirar la cruz. Si tú quieres saber hasta dónde llega el amor de Dios, tienes que mirar la cruz. Pero si quieres saber hasta dónde llega la ira de Dios, también tienes que mirar la cruz, o su misericordia, o su santidad, o todo lo que Dios ha revelado. Lo ha revelado a través de toda la Escritura, pero finalmente, en su forma final y definitiva, en la persona del Hijo y en la obra expiatoria en la cruz, ¿no? Entonces, Dios ha querido hacer esto. Dios ha querido revelarse, darnos a conocer quién Él es. Y para eso, toda la Escritura nos lleva a la historia principal, la historia esperada. Digamos que el Antiguo Testamento es la historia donde se hacen las promesas al pueblo de Israel. Y donde hay cumplimiento de las promesas, pero parcial. Y el Nuevo Testamento es el cumplimiento definitivo de esas promesas, ¿sí? Esa sería la manera como la Biblia estaría dividida en términos generales, ¿no? Entonces, toda la Biblia nos lleva a la historia de la cruz. Hay un pasaje típico en Lucas, al final del pasaje, lo tenía por aquí apuntado, pero se me han ido un poco las notas. És el 24-27? 24-27, sí. Vols que el llegeixi? Sí, per favor. I començant per Moisès i continuant per tots els profetes, els anava interpretant en totes les escriptures les coses que es referien a ell. Aquesta triple divisió... Ara m'he anat al català, no. Seguiremos en castellano, pues durará poco, si no. Esta triple división del Antiguo Testamento era la división de cómo estaba dividida la Torá, estas tres partes, ¿no? Estaba dividida entre la ley de Moisés, los profetas y los salmos, o los escritos de sabiduría. Pero el primero y más grande era el libro de los salmos y muchas veces se refería a esa sección como los salmos, ¿no? Entonces, lo que está diciendo Jesús en este versículo es que todo el Antiguo Testamento, toda la Escritura, está hablando de él y le está enseñando a los que caminaban en Emaús cómo funciona la Biblia, cómo toda la Biblia, desde el principio, ha tenido un hilo conductor, un plan que se ha ido revelando para llevarnos a la persona de Jesús. Ese es el objetivo de la Biblia. Torna a la suficiència, va. Hem saltat una miqueta aquí d'esto, però ara tornem una miqueta enrere per anar. Estaves parlant de que no feia falta la saviesa d'aquest món, sí, sinó que teníem suficient... Per lo qual la Biblia havia sigut escrita. Sí. La Biblia fue escrita para, por un lado, ya hemos dicho, traernos salvación, ¿sí? Por medio de la fe en Jesucristo. También para equipar a los santos para la obra del ministerio, ¿sí? Y entonces, para hacer todo eso, para corregir, para redarguir, para instruir en justicia, no necesitamos la sabiduría del mundo. Ahora, necesitamos la sabiduría del mundo para reparar un coche. O sea, no estamos despreciando la sabiduría y no estamos despreciando las ciencias, ni queremos decir algo así como que la fe rivaliza con la ciencia o con el conocimiento. Lo que sí estamos diciendo es que hay un grado de autoridad que la palabra tiene que no se puede comparar con nada más y que no está necesitada de nada más para ser complementada. ¿Sí? Entonces, en el mundo hay sabiduría y podemos beneficiarnos de la sabiduría que hay en el mundo, pero cuando esta sabiduría rivaliza o contradice a la Escritura, tiene que haber un principio muy claro de autoridad y como dice la palabra, antes sea Dios veraz y todo hombre mentiroso, ¿no? Entonces, ese seria el principi de la suficiència. No, i és veritat el que tu dius, que moltes vegades la ciència està inacabada, no? O el coneixement de la ciència
sempre pot anar una miqueta més enllà, sempre s'ha descobert una cosa nova, sempre es pot trobar alguna més antic que faci que tot el que tu havies estudiat fins ara cobri sentit o no tingui sentit i així t'ha descobert una cosa nova, no? En canvi la Bíblia no. I el coneixement de Déu ja el tenim tot revelat a la paraula de Déu, no? I és impactant si te pares a pensar, Sí. ¿no? Mira, esta semana estábamos estudiando la confesión de fe justo el lunes con los hermanos. Ahora estás comentando esto y he dicho, wow, esto lo expliqué el lunes. Típico. Típico. Sí. Estas cosas las hace el Señor, lo sabemos. El ¿no? típic dilluns que expliques, estàs parlant de la confessió de fe. Estábamos hablando de la providencia, ¿no? Y estaba compartiendo con los hermanos esta idea. Muchas veces los cristianos apelamos al Dios de los silencios, ¿no? O al Dios de los vacíos. Cuando hay un vacío en el conocimiento, pues cuando no se entendía por qué llovía, Dios hacía llover. Pero en el momento que entendemos el proceso natural de cómo el agua pues condensa, se evapora, se forman los cúmulos, ¿no? Cuando entendemos todo ese proceso, parece que Dios queda relegado a un lado. Exacte. Y el punto no es ese, el punto es entender que Dios está ahí, Dios sigue siendo el que hace que llueva. Y eso no rivaliza con entender que también hay un proceso natural que Él ha creado que explica por qué llueve, ¿no? Ambas cosas explican por qué llueve, pero hacemos una muy mala apologética cuando vamos relegando a Dios a lo que aún la ciencia no ha descubierto, porque ese camino nos ha ido llevando por siglos a que la ciencia, conforme ha ido avanzando, parece que hemos ido apartando a Dios. Sí. O que fa Déu més petit, no? Perquè abans Déu era el que controlava la pluja, però ara és la calor, l'evaporació i la resta. Llavors, en el moment en què Déu ha de competir amb la ciència, en comptes de la ciència explicar el que ha creat Déu, és el problema aquest de la dicotomia. I això, com el Pol introduïa abans, dona peu a que la paraula de Déu sigui autoritària. I també, no sé si ho parlàvem, no, això ho parlàvem després, però bueno, això, que parlàvem de l'autoritat de la Bíblia. En el moment en què és suficient, en el moment en què és, com hem dit, completa, té suficient autoritat perquè tu puguis instruir amb aquesta, perquè tu puguis corregir, no? El verset que tu deies abans, per redarguir, per ensenyar, per totes aquestes coses, no? Llavors, la Bíblia té l'autoritat perquè és la paraula de Déu i perquè és completa. Inclús podríem dir, considero, que la Bíblia és al final la que governa les esglésies. O sigui, la que governa l'església, en el sentit de que trobo que tot lideratge de l'església, de qualsevol església, ha d'estar sotmès a la Bíblia en tant que si tu anessis amb una doctrina i amb la Bíblia poguessis dir que això està malament, trobo que tot lideratge hauria de, ni que sigui rotllo, plantejar-s'ho, en plan de, ostres, podria ser i estar disposat a rectificar-ho. Que després ja entrarem en el tema de les interpretacions, però que en principi, és això, vull dir, si tu al·legues la interpretació potser, però vull dir, si algú no ho havies plantejat, si et van amb la Bíblia, en principi, si creus que tenen raó, hauries de comprar-ho. Sí. Sí. Un dels motius pels quals nosaltres, a part de poder descansar en l'autoritat de la Bíblia i descansar i meravellar-nos, fins i tot diria, és el fet de que, si entrem una miqueta en la naturalesa de la Bíblia, no? És inspiració divina. Sí. És escrita per persones, inspirada per Déu. Sí. Llavors, comencem per tu, Pol. Aporta. Com podríem explicar una miqueta la inspiració divina? Sí, aviam, quan diem lo de la inspiració divina ens referim sobretot al verset aquell de que tota paraula és inspirada per Déu. Sí. Clar, vull dir, més enllà de que podríem dir que potser en el context d'aquest verset potser qui s'estava escrivint això s'estava referint a l'Antic Testament, tot i que després inclou altres cartes i tal i qual. Per mi el gran problema amb el tema de la inspiració, i he estat pensant en aquesta última setmana justament, és la mala fama que té la paraula inspiració. O sigui, sovint quan dius és que he tingut un problema a casa i m'he inspirat i he escrit una cançó, al final és algo com super subjectiu. És algo que jo he vist alguna cosa i a partir d'això he agafat la meva... subjectivament he agafat el que he vist i ho he volcat en una creació meva i pròpia.
I a mi em sembla meravellosa, però potser als ulls de les altres persones... Sí, i el tema al final és això, és el fet de que l'autor sóc jo. I la inspiració és com el pretext en el qual jo escric això. Clar, això és un problema. Això és un problema. En el moment en què estem parlant de la Bíblia, això és un problema. Exacte, perquè al final aquí el que fem és que fem que la Bíblia perdi un altre cop autoritat, perquè, clar, vull dir, al final aquí és on molts cops podem dir no, és que, clar, és que Pau era un masclista, és que aquest era no sé quantos, és que aquest era l'altre. Llavors, clar, si al final el que veiem és que és un pecat el que fa que Pau escrigui d'una certa manera, la Bíblia no la podem... O sigui, perd autoritat, perquè al final Pau tenia una perspectiva del món que no era correcta, llavors jo que tinc una perspectiva més correcta que la seva, llavors jo estic per sobre de la Bíblia, en certa manera. Estem traient una miqueta, això el que deies, no estem traient autoritat i estem traient el pes que tenen les paraules de les persones. Sí. Clar, i que després cada època tindrà els seus temes, les seves visions, i el tema és que era això, si Pau és l'autor, Pau és un pecador. Pau posa el seu pecat en tot el que fa. La Bíblia està està escrita per pecadors, llavors és com que, bueno, que està bé, en general el que diu, bueno, ho pots anar això, però hi han coses que les hem de poder treure perquè nosaltres sabem que estan malament. Aquí és on veig el problema del tema de la inspiració, sobretot. Estem tots d'acord, evidentment, després d'això, de que la inspiració, entendre que la Bíblia és totalment inspirada per Déu, és un principi fonamental i bàsic per qualsevol persona creient, perquè en el moment en què treus que tota la paraula és inspirada, pots entrar en que qualsevol cosa que a tu no t'agradi deixa de ser inspirat i llavors ja... Que no diríem que no t'agrada, però sí que el fet aquest de que, bueno, pots corregir la Bíblia una miqueta. Exacte. Yo creo que es de todas las palabras que se podrían haber escogido, es la peor para traducir la palabra inspiración. O sea, porque es la antónima, ¿no? O sea, inspirar es coger aire, pero la palabra en el griego tiene la idea de exhalar, ¿no? Y la conexión es muy clara, lo que está haciendo aquí Pablo. O sea, Pablo está apelando a la creación. O sea, Dios creó todas las cosas por el poder de su palabra, menos una. El ser humano. El ser humano hizo un muñeco de barro, ¿no? Lo formó del polvo de la tierra y le sopló en él aliento de vida. Y esa es la idea. Ese ruaj de Dios, ¿no? Ese aliento que sale de la boca de Dios y le da vida al hombre. Esta es la conexión que está haciendo Pablo. ¿Sí? Y lo que Pablo está diciendo cuando habla de la palabra es que toda la palabra ha salido de la boca de Dios como ese aliento que da vida. Esa es la idea detrás de la inspiración, ¿no? Entonces, es por eso que la palabra tiene esa autoridad, porque es la única que es capaz de dar vida al ser humano, no? Inclús si parlem d'inspiració podríem dir que Déu no pot inspirar error. O sigui, tornem a lo d'abans, vull dir, Déu no pot inspirar error. Llavors, més enllà de que Déu, en plan, si creiem que es va fer persona i que va morir, tota aquesta història, que més que res mantenir la Bíblia és com un miracle molt xorra comparat amb tota la resta de coses que ha fet, el fet aquest de que Déu no pot inspirar error. Llavors, per mi això és com algo molt bàsic. Bueno, hi ha dos principis, no? Sobre la Bíblia, en aquest sentit, que és la inerrància i la infal·libilitat de la Bíblia. Ja que hem vingut aquí, doncs anem aquí. Pol, voldries descriure tu la inerrància i li dono a ell la infal·libilitat? És que jo et diria que com que vaig llegir el seu article, a partir d'aquí em vaig basar. Bueno, us ficarem algun article del Samuel a la descripció. Sí. És un article que ja aprofitem per recomanar-lo, que és d'un blog que es diu Sola Lectura i es deia No necesitamos otra voz. No necesitamos otra voz. Que bàsicament són 5 de les característiques que estem parlant aquí, doncs explicades molt això. Llavors. Agraeixo l'honestedat de la teva resposta. Sí, és que aviam, estava molt clar i tal i qual i vaig dir per què... Per citar-lo a ell millor que ho parli. Sí, perquè estudiar més... Samuel, sisplau, la inerrància y la infalibilidad de la Biblia, históricamente han sido términos sinónimos, ¿sí? Inerrancia e infalibilidad siempre han sido dos sinónimos en la historia de la Iglesia. Hasta el siglo XIX, ¿no? En el siglo XIX se empieza a cuestionar
que la Biblia sea inerrante. Es decir, hay algunos teólogos que quieren de alguna manera, con alguna suerte de arte de birlibirloque, que la palabra siga siendo infalible en el sentido, con una definición torcida, ¿no? Es decir, que en el sentido de que cumple su propósito porque Dios la inspiró, pero eso no significa que no contenga errores, ¿no? Entonces, la Iglesia ha tenido que contestar a estas posturas. Entonces se empezó a hablar a distinguir estos dos términos, como nosotros sostenemos la inerrancia y nosotros sostenemos también la infalibilidad, ambas cosas, ¿no? Que van de la mano. ¿Cuál sería la diferencia? La diferencia, desde el punto de vista de lo que significa el término, lo podemos ilustrar con un examen. Tú imagínate que hacemos un examen de matemáticas y yo hago el examen y saco un 10 de 10. No me equivoco. Pregunta. ¿Mi examen es inerrante? Sí. Sí, porque he sacado un 10 de 10. No me he equivocado. ¿Sí? No conté un error. No conté cap error. Pregunta. ¿Podía haberlo contenido? Sí. Entonces no es infalible. Porque yo no soy infalible. Entonces, cuando hablamos de la inerrancia, hablamos de que la Biblia, yo la abro y no contiene errores. Cuando hablamos de la infalibilidad, es que hablamos de que no los puede contener, por lo que estáis diciendo antes, ¿no? Porque es Dios quien la ha inspirado, y como es Dios quien la ha inspirado, afirmamos que no los contiene y afirmamos que no los puede contener. És incapaç. És incapaç. Sí. Exacto. Vale, i això, bueno, és bastant evident, no? Però per què és rellevant per nosaltres avui dia això? Bueno, jo diria en plan de per què podem afirmar que la Bíblia és infal·lible i inerrant. Vale. Més que res, a part de que perquè Déu és perfecte i Déu no pot fallar i Déu no pot inspirar error i tot això. I al final estem donant una mica volta sobre el mateix, però al final és bastant una resposta a això. Sí. Déu no pot cometre cap error, llavors res que sigui inspirat per Déu. Bueno, y hay otro argumento aquí que es interesante, es que la propia escritura, cuando interpreta la escritura, lo hace de esta forma. Yo tenía aquí unos ejemplos Perfecte. para poneros. Mira, por ejemplo, Segunda de Pedro 1, 20 y 21 dice: entendiendo primero esto, que ninguna profecía de la escritura es de interpretación privada, porque nunca la profecía fue traída por voluntad humana, sino que los santos hombres de Dios hablaron siendo inspirados por el Espíritu Santo. Entonces, lo que está diciendo es que ninguna profecía, ojo, de la escritura, porque aquí Pedro, el argumento que está haciendo es que la escritura es superior a la profecía que había en ese momento en el Nuevo Testamento. ¿Sí? Entonces, ninguna profecía de la escritura es de interpretación privada, sino que viene de otra vez esta idea de la inspiración, ¿no? De que está exhalada. Que és Déu mateix parlant amb paraules d'homes, però és Déu qui parla. Exacto. Jesús, cuando interpreta la escritura, también lo interpreta desde el punto de vista que gramaticalmente se va a cumplir. Dice: porque de cierto os digo que hasta que pasen el cielo y la tierra, ni una jota ni una tilde pasarán de la ley hasta que todo se haya cumplido. La idea, lo que se traduce aquí como una jota, es una iota. Una iota en el griego es una letra que a veces viene suscrita, viene debajo de otra letra, es una letra que suena I, pero a veces se pone como una pequeña tilde debajo de otra letra. Entonces, está hablando de dos cosas muy pequeñas. Las tildes van arriba, las iotas van abajo de lo que es el texto. Pues ni esas cosas tan pequeñas, gramaticalmente hablando, van a pasar de la ley hasta que se cumpla entera. Hay un argumento más en Gálatas capítulo 3, versículo 16, que Pablo dice: ahora bien, a Abraham fueron hechas las promesas y a su simiente. No dice y las simientes como si hablase de muchos, sino de uno, y a su simiente, la cual es Cristo. Pablo hace un argumento teológico por una letra. Brutal, ¿eh? Por una letra. Entonces, cuando la Biblia interpreta la Biblia, la interpreta como que gramaticalmente, hasta lo más ínfimo, es inspirado por Dios. Y no es como una idea vaga de que, bueno, Dios inspira en general, pero el hombre puede introducir su error. No, porque Pablo te está montando un argumento teológico de peso solo porque la palabra es singular y no es plural. Sí. Llavors, tenim explicat què és inerrant i inefable, tenim explicat per què... Infal·lible, perdona.
Llavors, això ens serveix a nosaltres també ara de cara a una miqueta el que parlàvem abans, no? L'autoritat de la Bíblia. En el moment en què coneixem que la paraula és infal·lible, no només que no conté, sinó que no pot contenir error, podem confiar-li la nostra vida sencera. I no és que puguem, no és que hem de confiar-li la nostra vida sencera a la Bíblia, no? Bueno, en aquest sentit, una de les coses que dèiem de les coses pràctiques de la infal·libilitat i la inerrància és el tema de que després també a vegades tu pots veure i dius, que això és un argument que diu molta gent, sobretot la no creient, és que la Bíblia es contradiu. És que la Bíblia es contradiu. Llavors, clar, vull dir, si tu parteixes de que la Bíblia és infal·lible i inerrant, la Bíblia no es pot contradir. Llavors, el tema és... Però aquestes persones han preguntat a ChatGPT, dime les contradiccions de la Bíblia, sí. I llavors et trauran 2 versets en què aparentment la Bíblia serà contradictòria. Sí. Bueno, que aquí ja podrem entrar després en aquest tema. Bueno, és igual, no ens hi fiquem. Però això, en plan de... Si tu creus realment que la Bíblia té una contradicció, busca per què creus això. I no estic dient que sigui un pecat i no sé què, potser sí. Però més que res, jo el que diria és, tu veus que hi ha a la Bíblia una contradicció, és més segur que t'equivoquis que la Bíblia estigui equivocada. Llavors, en part, tingues la humilitat de dir pot ser que m'equivoqui i llavors vaig a fer la recerca pertinent, no per poder rizar el rizo fins que al final et quadri l'argument i puguis dir, vale, no es contradiu perquè si canvies aquesta paraula llavors m'invento una nova teologia per fer que quadri, sinó, sent honest, jo crec que la Bíblia pot donar-te una resposta i que potser el problema és que no la coneixes prou. Sí, en plan, que no coneixes potser l'idioma suficient, que no coneixes el context de l'imperi romà o del poble jueu o de totes aquestes històries. Llavors, molts cops veiem fallos d'aquest rotllo. En plan, coses que, entre cometes, l'audiència original no se li havia d'explicar, perquè tots entenien perfectament de lo que estàvem parlant. Llavors, clar, el problema és que tu mires des del segle XXI, des de Barcelona, mirant un podcast per un ordinador, i clar, tu, quan llegeixes la Bíblia, t'has de teletransportar en aquell moment i veure les coses com el lector original la veia. I probablement aquí és on tu trobes la contradicció, perquè s'ometen coses que són òbvies per una persona d'aquella època. Del poble, no? I també moltes coses, ja no només a nivell cultural, sinó a nivell de que aquella gent havia estudiat la Bíblia d'una forma i tenia un coneixement de les escriptures absolut i la seva... El poble sencer estava construït al voltant de tot això. Bueno, sí, bàsicament es memoritzaven tot. Llavors no llegien la Bíblia, se la sabien de memòria. Llavors, clar, la Bíblia estava escrita a gent que tenia un domini espectacular. Llavors, si tu no tens aquest domini, que probablement no el tinguis, és probable que puguis veure-hi contradiccions. Podem parlar molt ràpid de la perspicuïtat? Sí, li anava a preguntar si tenia alguna cosa a afegir sobre la contradicció de la Biblia. Bueno, yo lo que creo es, no hay un principio general para refutar todas las objeciones que hay al respecto, ¿no? Más de lo que hemos comentado, que nosotros tenemos el convencimiento de que la Biblia es verdad, y eso es desde la base en la que nosotros como creyentes partimos y entendemos que un no creyente parte de otra base, ¿no? Pero lo que sí es verdad es que las objeciones que se han hecho al respecto se suelen hacer muy famosas, se suelen hacer conocidas y se divulgan. Ahora, las respuestas serias que se les dan cogen menos fama. ¿Sí? Entonces, no es cierto como que haya grandes contradicciones puestas en el mundo académico, que los que saben mucho han demostrado que la Biblia se equivoca aquí, se equivoca allá, y que no haya una respuesta también desde el punto de vista académico, pero desde el punto de vista de los creyentes, ¿no? Que no haya sido refutado. Y yo creo que eso es una trampa a la hora de buscar en internet y a la hora de buscar este tipo de coses, no? I a la vegada jo crec que també és una de les coses que la gent que coneix menys la Bíblia, que no és cristiana i tal, realment a vegades té una perspectiva de que nosaltres som una mica més tontos. En plan, és evident que no. Com pot ser que no ho hagis entès si jo sé que ho he entès, no? I no dic que ens estiguin insultant, no? Però realment és en plan, no pot ser
que el que jo he vist com a persona no creient sobre la teva Bíblia que tu has estudiat, tu no ho hagis vist. Bueno, estàs encegat. Hey. Sí. I és important el fet de... jo crec que aquí, sobretot una altra vegada lligant-ho amb paraules de Pere, no? El que hem d'estar sempre preparats per poder respondre. Preparats per poder tenir aquest moment apologètic de vale, quins són els teus arguments per dir que es contradiu? O quins són els teus arguments per dir que això és fals? O això no està bé? O el que sigui? Tot i que també, entén-me amb el que estic a punt de dir, entén-me tu i entenem a vosaltres. Amb l'apologètica no es converteixen les persones. No. O sigui... Però jo crec que trenca una primera barrera Sí, de... sí. Ostres, potser no és tan tonto com jo em pensava. Sí, no, 100%. Però el que vinc a dir és que al final tu, demostrant que sí que és veritat la resurrecció d'això, al final et diran, doncs vale, saps? Però al final, si no hi ha penediment, l'apologètica no serveix de res. Sí, però jo crec que és això el mateix, és trencar una miqueta la barrera. El que tu dius és una miqueta semblant a el que jo he fet amb referència a la introducció del fet de poder demostrar que la Bíblia és els manuscrits antics que s'han trobat al Qumran són vertaders, la nostra Bíblia quadra, llavors és veritat que això és absolutament espectacular, vale? Jo no li estic traient el pes a això, però el que tu deies, no? Això no transformarà cap vida, això farà que algú digui, ostres, anem a mirar-ho. Anem a prendre-ho en sèrio. Però tu has de mirar. Si només tens el coneixement aquest, això no et porta enlloc, no? Sí. Llavors, el que estem discutint avui és això. El que estem parlant és profunditzem una miqueta més. Pero yo creo que esta es la trampa, con este tema. O sea, es verdad que nadie se va a convertir y entonces lo dejamos en la iglesia como un tema de segundo orden a veces, porque sabemos que este tipo de argumentación y razonamiento pues no hace que las personas conozcan a Jesús. Pero yo lo veo como no sé si habéis visto la película 300. ¿sí? Al final de la película, Leónidas, su victoria, ¿cuál es? Bueno, la victoria de Leónidas es que demuestra que... ¿es Artajerjes o...? Es Jerjes. Jerjes. Demuestra que Jerjes es humano porque sangra, ¿no? Entonces, cuando tenemos estos debates, pensamos o se plantean como si le estuvieran dando una puñalada mortal a la Biblia y en el fondo lo que quieren es encontrar el mínimo fallo que no cambia el sentido general del texto ni de lejos, pero estas rascaditas que le intentan hacer a la Biblia en cuanto a la inerrancia es porque quieren demostrar que no es infalible, que no es divina, ¿sí? El problema, como decís, es que para contradecir todas y cada una de estas objeciones, hay que ir texto por texto, hay que ir haciendo ese trabajo de demostrar que la Biblia realmente es fidedigna i és verdadera com lo pretende ser, per otro lado. I un altre tema també és el fet de que les persones que moltes vegades et diuen aquest argument després no volen sentir el teu contraargument. Exacte. Ells et volen deixar simplement el mira això, però quan tu els dius no, però has parat a mirar, no em vinguis. Saps? Llavors és una miqueta difícil a vegades tenir aquesta conversa. Però sí que és veritat que no podem menysprear el que he dit de la fidelitat dels textos antics. Vull dir, això parla de la grandesa de Déu d'una forma increïble i vull dir, els manuscrits més antics amb el número de còpies i totes aquestes coses crec que no convertiran algú, però també és bo que, com tu deies una miqueta, no? L'Església sigui conscient de lo espectacular que és la Bíblia i de lo espectacular que és el nivell de conservació de paraula per paraula de textos de fa més de 2.000 anys, que els llibres de Plató tenen 5 còpies que s'han trobat i aquests tenen milers de còpies. Vull dir que és espectacular. I estan totes les iotes, totes les iotes. Estan totes les iotes. Però és això, no? Vull dir que estàvem parlant de les contradiccions de la Bíblia. Llavors, una cosa que comentaves era el tema de... tu estaves parlant de la contradicció i has dit el fet de... que potser no ho has entès. Llavors, això ens passa a tots una miqueta a vegades. Costa una miqueta d'entendre a vegades quan estem llegint la Bíblia, ja sigui per manca de context, ja sigui per manca de coneixement, ja sigui per manca de que no coneixem prou a Déu, però a vegades la Bíblia pot ser una miqueta difícil d'entendre, o pot semblar que no és prou clara. Voldries afegir alguna cosa en aquest sentit sobre la perspicuïtat?
No. Bueno, bàsicament la perspicuïtat és el fet de que la Bíblia es pot entendre. O sigui, està feta per ser entesa. Llavors, bueno, a partir d'aquí podem parlar-ne, però que el tema és això, és la Bíblia està feta per ser entesa, i si veiem a Jesús com refutava molta gent, era en plan, veiem i diu, però no heu llegit els profetes, però no heu llegit els no sé què, en plan, ho hauríeu d'haver entès perquè la Bíblia és prou clara. O sigui, al final la perspicuïtat és la paraula xunga per dir claredat. O sigui, és... Sí, jo tinc aquí És la paraula no perspicua per dir que és clara. Jo tinc aquí entre parèntesis claredat. Sí, és tot el contrari a el que vol dir. Exacte. Sí, però és això, vull dir, si veiem o sigui, en principi les principals doctrines, podríem dir, després ens podem ficar fins al fons del pou i la Bíblia no te l'acabes. O sigui, et pots ficar en temes fosquíssims i poder filosofar i entendre no sé què. Però les doctrines bàsiques, o sigui, com funcionen les coses, això ho entén tothom. O això ho entén tothom o ho pot entendre tothom. Si no ho entens és potser perquè no li has dedicat el temps suficient, no? Sí. Però és un dels principis que tu parlaves abans, el tema de que la Biblia s'explica a si mateixa. Sí, un ojo aquí, ¿no? Porque lo que no queremos decir es que toda la Biblia sea igual de fácil. Fíjate, el apóstol Pedro, una vez más, segunda de Pedro 3, 15 y 16, dice... Tots portàvem aquest text, Seguro. Y teniendo entendido que la paciencia de nuestro Señor es para salvación, como también nuestro amado hermano Pablo, según la sabiduría que le ha sido dada, os ha escrito casi en todas sus epístolas, hablando en ellas de estas cosas, entre las cuales hay algunas difíciles de entender, las cuales los indoctos inconstantes tuercen, como también las otras escrituras, para su propia perdición. Pablo és difícil d'entendre. Pablo es difícil para Pedro. Pedro sabía griego. Pedro estuvo 3 años con el Señor Jesús. Bueno, ell era de la cultura jueva i havia estudiat i memoritzat. Sí. Y habían cosas difíciles de entender para Pedro cuando leía a Pablo, ¿no? Ens dona esperança, això, Sí. Entonces, no queremos decir que la Biblia sea fácil. Yo creo que, de hecho, es un problema de algunas personas cuando vas con alguna doctrina que a lo mejor no es la más intuitiva, da igual, pensad en la que queráis, pero cuando vas con una doctrina que es bíblica, las personas, y igual no es la más intuitiva, las personas tienen como un rechazo de decir, ¿esto vendrá de Dios? Si fuera verdad sería más sencillo. Bueno, no quiere decir que las doctrinas todas vayan a ser intuitivas, quiere decir que Dios tiene la capacidad para revelarse a sí mismo. Decíamos al principio del podcast que a Dios no se le puede conocer, porque a Dios no lo podemos abarcar, ¿no? Y algunas personas a lo largo de la historia de la Iglesia han propuesto algo así como, bueno, como Dios es tan grande, no se le puede contener en un libro, ¿sí? Bueno, la idea de la perspicuidad es decir, ok, Dios es mucho más grande de lo que nosotros podemos entender, pero también se sabe revelar de una forma para que nosotros le podamos entender. És el que hem dit de que ens parla com si tinguéssim 3 anys. La condescendència. Exacto. Entonces la perspicuidad tiene que ver con la capacidad de Dios para poderse comunicar. Entonces no depende de que nosotros le podamos entender, tanto como sí depende de que Él es capaz de comunicarse. Entonces por eso la Biblia se puede entender. Y cualquiera, no hace falta que seas un académico, no hace falta que seas un experto, pastor o exegeta, cualquiera se puede acercar a la palabra con humildad, en oración y entender la palabra. I demanant saviesa, que això també és bíblic. Sí. El fet aquest de demanar a Déu la saviesa per poder entendre. Sí. Perquè, bueno, és lo típic que jo espero i desitjo i entenc que sí que ho fan, que tots els predicadors quan es posen davant d'un text, una oració que fan és aquesta precisament, la de demanar saviesa a Déu per poder... Bueno, pues això. Entendre-la. Sí. I aquesta és una de les belleses que té la Bíblia, no? A vegades he escoltat el fet de que, crec que era Wes Huff que ho vaig escoltar, que deia que la Bíblia va ser escrita per tu, però no per a tu. És a dir, que va ser escrita per al teu creixement i per al teu bé, però no anava dirigida directament a tu. I un dels principis que segueix això és el fet de que la Bíblia és paraula viva. La Bíblia és una escritura que va ser feta fa 2.000, 3.000 i gairebé 4.000 anys, o 4.000 anys, i que a mi
Aleix Taltabull, 2025, Sí. en parla de forma directa. Sí. I això també- és algo espectacular. També el tema de paraula viva trobo que a vegades també s'utilitza malament. Sí, En el sentit és una de miqueta que- inspiració també, no? Aquestes Sí, paraules que en plan de, tenim si és interpretades. paraula viva vol dir que a mi em pot dir una cosa i a tu et pot dir una altra i al final, com que és paraula viva, com que està viva i no Sí. està morta, Exacte. llavors ara pot dir-te tu una cosa i llegeix el mateix verset d'aquí 30 anys i et diu tot el contrari. Sí. Tenint el fet de que és paraula viva i que a mi em parla una cosa de fa 2.000 anys o 4.000 anys, anem a tancar una miqueta el significat de què vol dir que sigui paraula viva. Samuel. Yo he sacado al menos tres posibles definiciones de lo que significa esto. Vinga. Sí. T'hem de firmar una o les tres són correctes? És No, és jo- un test, això? Yo diría yo diría que las tres son correctas. Vale. Ahora me lo cuestionaréis Vale. si pensáis que me equivoco, ¿no? En un sentido podemos afirmar que es palabra viva porque es actual. Y es lo que tú estabas apuntando ahora, ¿no? Es siempre relevante, nunca pasa de moda, siempre pertinente, o sea, siempre nos habla a nuestra necesidad hoy. En ese sentido, no hay ningún otro libro que haga eso, o al menos no al nivel que la Biblia lo hace. ¿Sí? En otro sentido, podríamos afirmar que la palabra es viva porque es la única que nos da vida. ¿Sí? Dice Pablo que la fe es por el oír y el oír por la palabra de Dios. Entonces, somos justificados por medio de la fe, pero tenemos fe porque oímos la palabra. ¿Y por qué oímos la palabra? Bueno, porque la propia palabra nos da los oídos espirituales para poder oír la palabra que necesitamos creer para que el Señor nos justifique, ¿no? Entonces, la palabra hace su propia audiencia. Entonces, en ese sentido también está viva, ¿no? Pero hay otro sentido en el que está viva, que es el sentido de Hebreos 4.12. En Hebreos 4.12, el sentido de que cuando dice que la palabra es viva y eficaz, es viva y eficaz porque tiene la capacidad de discernir en nuestros pensamientos y en nuestras intenciones del corazón. ¿Sí? Eso quiere decir, y si lees la carta de los Hebreos yo diría que es de los textos más complejos del Nuevo Testamento. Sí. Pero el argumento en Hebreos viene siendo el siguiente, ¿no? Tener cuidado con entrar al reposo. Entonces, ¿cuál es la idea detrás? Bueno, el autor de Hebreos está poniendo en contraposición las obras con entrar en el reposo. Él quiere venir a decir que la salvación es por fe y no por obras. ¿Sí? Entonces, para que ya no estar bajo las obras, tienes que haber entrado en el reposo. Ahora, él empieza a argumentar cuando Dios en su ira dijo, no entrará en mi reposo. Y la primera vez que lo dijo, lo dijo en tiempos de Moisés. Pero el argumento del autor de Hebreos continúa. Dice, bueno, si Josué les hubiera dado el reposo, ¿por qué lo vuelve a decir con David? No entrarán en mi reposo. Si Josué les hubiera dado el reposo, entonces estamos esperando un reposo mayor, que es el argumento del autor de Hebreos, ¿no? Entonces, el punto es, las obras no nos van a llevar a la salvación, pero ten cuidado de haber entrado en el reposo. No sea que por tu desobediencia, pensando que estás ya en el reposo, aún estés bajo las obras. Esa es la idea subyacente, ¿no? Entonces, si yo no me puedo evaluar por las obras, no hay una obra que a mí me garantice que yo estoy en el reposo, ¿qué instrumento tengo yo para saber si soy salvo o no? La palabra. Es la palabra la que yo leyendo la Biblia y poniéndome ante el espejo de la Biblia, ella discierne mis pensamientos, discierne mis intenciones y me puede dar, en este caso, seguridad en la salvación, ¿no? Y esta es la palabra viva y eficaz en este sentido, que es la que nos puede dar la seguridad de ese sello de saber que somos del Señor. Esta es la tercera acepción que yo tenía. A mi m'agrada més la primera. La segona i tercera no... No, a mi una de les coses que m'ha agradat més és quan a la segona has afirmat el fet de que la paraula és viva perquè dona vida. Sí. Però també, quan un autor escriu un llibre, i ara, perquè va sortir al Tele les Notícies, amb el cap, per exemple, el llibre del Código da Vinci. I no entraré en els temes que parla el Código da Vinci, ¿vale? Però quan Dan Brown va escriure el Código da Vinci, en el moment en què ell va ficar l'últim punt en aquell document i el va enviar per imprimir, aquella paraula estava mort, en plan, ja havia mort. Sí. Podia estar viva en el moment en què l'estava escrivint perquè encara no estava acabada i perquè encara no estava... En el moment en què la tanca, aquella paraula ha mort.
I aquella paraula pot tenir el pes i la transformació en les persones i il·luminar-los d'alguna manera, però no porta a la vida. Aquell llibre està tancat i és com si estigués una miqueta gris, no? En plan, ja és fosc, no té res, però la paraula és pura vida. Sí. Porta la glòria, no? El brillo de Déu a tot arreu allà on va i és totalment cert. Bueno, és això, la imatge aquesta que deies, de Dan Brown, en el moment en què posa l'últim punt calla. En canvi, Déu crida per la paraula cada dia, tant avui com fa 2.000 anys. O sigui, la paraula sempre parla i està parlant ara. No és Déu havent parlat fa 2.000 anys, és Déu parlant ara també. Sí, totalment. Totalment. Llavors, canviarem una miqueta de tema i m'agradaria parlar un segon sobre una cosa que tu has fet referència abans. No? Tu has fet referència a Emaús, amb Lluc 24. Sí. I en aquell moment veiem a Jesús explicant en aquells dos deixebles tota la Bíblia i com se centra tota la Bíblia en ell. Sí. Llavors, tu més o menys això ho has afirmat, però voldria que si poguessis dedicar-li uns minuts més a explicar-ho. Tu creus que, tu afirmes que tot l'Antic Testament apunta, podríem dir, no sé si ara Quim, tu tens dret a corregir-me, evidentment, però únicament a Jesús i a la creu? No diria únicament, però sí principalment. Vale. Pongo un ejemplo y solo lo pongo como muestra, ¿no? Yo estuve predicando durante 4 años el libro de Éxodo, versículo a versículo. Okay. Las 40 fueron casi 80 predicaciones. Bueno, son 40 capítulos. Son 40 capítulos. Así que más o menos... pero el Decálogo... Ahí me llevo 6 meses. Fueron casi 80 predicaciones. Las 80 veces pude llegar a la cruz desde el texto. ¿Sí? Entonces, no se trata de que en general, en global, la respuesta definitiva sea Jesús, que también, sino que el mensaje que la Biblia da en cualquiera de sus partes es solo una pequeña sombra de el verdadero mensaje que se reveló en el Evangelio de Jesucristo. Entonces, toda la Biblia nos ayuda a entender mejor lo que pasó en aquella cruz y toda la Biblia nos viene anunciando ese mismo mensaje que... Tot assenyala cap allà, no? Todo apunta hacia ahí. Sí, bueno, per mi, el meu interès en la teologia neix aquí. Sí, no, ja he fet menció molts cops d'això i bàsicament crec que és la meva funció en aquest podcast, que és bàsicament, és anar-nos acordant de tant en tant. Parlar d'articologia. Però jo ja t'estava mirant a tu perquè tu ja sabia que anaves a entrar aquí i vull que... No, però és bàsicament això, és la idea aquesta... Digues el nom. El Mike Winger? No, quin? Del concepte. No, la tipologia, ja l'he dit. Però és això, és bàsicament el fet aquest de veure que ja no és que nosaltres ens ho inventem i de que tu facis el que crec que era Spurgeon que deia, que quan encara que no hi hagi cap camí jo trobaré un camí. Aquí potser Spurgeon una mica tranquil·lo. Però el fet aquest de dir que Jesús ho feia això. En el camí d'Emaús el que feia era que a través de tota la Bíblia explicava com ell estava present. I els hi va explicar i a nosaltres això no ens ho va explicar Lluc. Crec que era Lluc, no? Però Jesús sí que ens ho explica. O sigui, Jesús es compara amb Jonàs. I tu dius, espera, que la història aquella que em van explicar a mi de quan jo era petitet, d'un tio que se'l menja i mor 3 dies i al final ressuscita i dona vida a un poble, podria ser que sigui el que Jesús està referint. Pot estar parlant de Jesús? Sí. I aquella arca que dintre seu conté el seu poble i aguanta el càstig de la ira de Déu i protegeix i al final s'acaba obrint i al final per al seu costat surt al poble i se salva, podria ser que aquesta història no fos només per explicar-nos que els animals van entrar en un barco i que bo que és Déu, que va salvar 4 personetes, etcètera. O sigui, podríem estar aquí sense parar i ja vam fer un blog, crec que era, o una píndola, sobre aquest tema. I és això, vull dir, per mi el fet aquest de llegir l'Antic Testament ja no com històries morals que ens expliquen el caràcter de Déu, sinó com un pretext perquè Jesús pugui dir però que de veritat sóc jo, saps? O sigui que al final l'Antic Testament serveix com una justificació de Jesús mateix, perquè si no, clar,
qualsevol podria dir, no, jo sóc el fill de Déu. I com ho demostres? Bueno, no sé. Hi ha aquestes moralines allà que Déu ens explica pues, com és, tal i qual, se'n revela, i ara estic jo i sóc el seu fill. I sóc Déu. Llavors, clar, en canvi, Jesús complint profecies, complint coses, inclús, per exemple, el de sempre que diem, David, en el Salm, crec que és el Salm 22, que explica que m'han perforat les mans, que s'estan jugant les meves vestidures, i tot aquest rotllo, Jesús no li va dir a Pilat, mira, saps què? Fem una cosa. Una creu. Tu fica una creu, jugueu-me les vestidures i ja veuràs... No, vull dir, ell no decideix. Inclús quan li donen el vinagre, això està allà. I just quan li donen el vinagre és quan diu que s'ha complert i entrega l'esperit. Llavors podem veure com Jesús no va decidir néixer a Betlem. Jesús no va decidir que se li donés vinagre, no va decidir que se li juguessin les vestidures. Jesús no va decidir ressuscitar el tercer dia com una persona que decideix aquestes coses perquè quadre, que al final sí que veiem que fa coses que quadrin, en plan, he d'entrar amb un burro, llavors aneu a buscar el burro, que a més el troben d'una manera prou espectacular, però que Jesús fa perquè es compleixin coses, però hi ha coses que no estan en el seu control humà. O sigui, jo podria anar a Jerusalem ara, agafar un burro i dir, mira, jo sóc el compliment d'aquesta profecia. Estic entrant amb un burro a Jerusalem. Clar, ja està. Però jo ni he nascut a Betlem, ni hi ha coses que no puc dominar. I Jesús, pues això pues, se li compleixen. Llavors, aquí volia entrar, perquè crec que no m'estic aventurant molt, si havent explicat això una miqueta, podríem dir que això parla de la providència de Déu i del poder de Déu i del control de Déu en absolutament cada esdeveniment que passa en aquesta terra. Llavors, jo tinc aquí apuntat com a subpregunta, com si diguéssim, podríem dir que tot, i dic tot, el que passa a l'Antic Testament està fet per explicar, o Déu fa que passi per explicar la història de Crist a través de la història del poble d'Israel? Absolutament sí. Absolutament tot. Perquè és una... Perdona, però és una bogeria, això. Llavors, vull dir que tota la història, que tots aquests milers d'anys han passat per explicar la història de Jesús a través de la història d'un poble, la història de redempció, la història de protecció, la història de la ira... Vull dir, tot això és una revelació la increïble. creación, la caída, Adán, todo el Génesis, toda la història d'Abraham, tot. És increïble. I realment... és una afirmació que te l'has de parar a pensar un parell de vegades, però... Torna-la a fer, però en comptes de forma de pregunta, fes-la en forma d'afirmació. Pauseu si fa falta, ¿vale? Podríem dir que tot el que passa a l'Antic Testament està fet per explicar la història de Crist a través de la història del poble d'Israel. I potser el poble d'Israel... ¿Y sabes? Entra. ¿Sabes lo que es más loco? Ves més lluny. Que la historia de la iglesia también sirve con el mismo propósito. Som-hi. O sea, muchas personas dicen, bueno, Dios tiene un plan maravilloso para tu vida. No, Dios tiene un plan maravilloso. ¿Sí? Y lo maravilloso para tu vida es formar parte de su plan de redención, ¿no? Los ángeles están aprendiendo acerca de la gracia de Dios por medio de ver cómo Dios lidia con su iglesia. Eso es increíble. O sea, pauseu una altra vegada. Pauseu, fiqueu un 0,5 o algo així per... O sea, eso lo afirma Pablo, si no me equivoco, en Efesios, ¿no? Entonces, ya lo posaremos aquí. Sí, busqueu. Sí. Entonces, los ángeles están aprendiendo cosas del carácter de Dios que no sabían. Si lo piensas, cuando hubo la caída angelical no hubo redención, no hubo misericordia, no hubo gracia. Entonces, no quiere decir que Dios no tuviera misericordia, gracia y benevolencia. Quiere decir que no se la mostró a ellos. La caïda angelical és el moment en què pues, Satanàs i tots els àngels que el van seguir doncs, es van separar de... com si el naixement de la figura de Satanàs com a xungo, com a dolent. Que has parlat molt ràpid i dic, por si acaso anem a especificar-ho ràpidament. Perdona. No, gracias. Entonces, en ese momento, cuando los ángeles caídos, cuando Satanás se rebeló y todos cayeron con él, en ese momento no se les ofreció un plan de redención. Pero los ángeles aprenden acerca del carácter de Dios viendo cómo Dios ha lidiado con la iglesia, cómo se ha hecho hombre, cómo ha sido uno de nosotros, ha vivido una vida perfecta en debilidad y cómo ha muerto en una cruz cargando la ira de Dios por nuestros pecados, ¿sí? Y entonces los ángeles están viendo cómo después de ese evento de la salvación empieza la iglesia y Dios
a lo largo de toda nuestra vida va trabajando y va revelando su gracia y su benevolencia de múltiples formas. Entonces, Dios está contando una historia. La historia en mayúsculas, en la Biblia tenemos la historia de la redención, ¿sí? Pero la historia en mayúsculas es una historia que Dios está contando para desplegar su gloria. Y los ángeles están aprendiendo. Y nosotros deberíamos también estar aprendiendo hauríem. Vale, com resumiríem la Bíblia en una frase? Wow. La Bíblia com a llibre, com si O diguéssim, sigui, de què va la Bíblia? Perquè, clar, diem que la Bíblia és un conjunt de llibres, però que té una sola història. No? Llavors, quina és la història? Bueno, jo crec que la història és jo sóc Déu, jo us he creat i només a través de mi podreu tenir la vida eterna i en salvació. Potser són 3 frases, però bueno, és prou No, perquè formin una poden ser sola. comas. Sí, coma, jotes. No me quiero poner cursi, ¿vale? Venga. La Biblia es la historia que nos muestra que Dios nos ama. Dios podría habernos dejado en el jardín sin caer, ¿no? Nos podría haber creado, podríamos haber comido del fruto no del fruto que comieron de la ciencia del bien y el mal, sino del árbol de la vida. Y podríamos haber estado con el Señor por siempre. Y Él nos hubiera dicho que nos ama. Y nosotros le hubiéramos dicho, sí, te creemos. Pero nunca hubiéramos sabido hasta dónde llega ese amor. Por medio de la cruz, por medio de la caída y todo lo que ha pasado y por todo lo que está pasando en la historia, nosotros ahora sabemos hasta qué punto y hasta qué grado Dios nos ama. Entonces, no solo le creemos, sino que ahora lo podemos saborear y le podemos adorar en consecuencia. Molt més. Molt més. No pots fer la pregunta i després amagar el braç. Llavors... Bueno, jo volia fer una mica això, però... No et deixo com a presentador d'aquest podcast. Jo hagués dit que, bàsicament, bueno, ho hem dit molts, és el plan de redenció. O sigui, la Bíblia ens explica com nosaltres som imperfectes, com Déu és perfecte i com Déu decideix acostar-se a nosaltres per salvar-nos. I ja està. O sigui, he ficat un punt, ja no puc afegir res més. Sí, ja no pots... És morta aquesta frase. Sí, ja està. Llavors, és veritat que la Bíblia, en el moment en què ens acostem a ella, conté diferents gèneres literaris. Sí. Creus que els podem dir molt ràpidament? En plan, hi ha un gènere en plan poètic. Sí, poesia, història, narrativa històrica. Hi ha l'apocalíptica. Bueno, hi ha epistolar, epistolar, profètica... Bueno, hi ha uns quants, vale? Hi ha uns quants gèneres literaris. Ens hem d'acostar a tots els gèneres de la mateixa manera quan llegim la Bíblia? No. Tots... No. Vale, perdona. No, vale. No ens hem d'acostar, llavors. Com ens hauríem d'acostar a diferents gèneres? Bueno, aviam, el tema és... Ara aquí també ens podrem ficar en el tema de la descripció i la prescripció, que això ho parlarem després. Sí. Bàsicament, jo el que diria és que hi ha coses que són poètiques i que, per tant, no les pots agafar literal. Després tu també ho vas explicar en la píndola o el bloc que vam fer de la Bíblia, també de que a vegades es deia, jo què sé, 5.000 persones, no crec que les comptessin i no fossin 4.999, sinó que més o menys estàs aproximant. Llavors, hi ha coses que les pots agafar literal, hi ha coses que no cal que les agafis literal, sinó que són aproximacions o inclús són poètiques. O sigui, quan diu, jo què sé, a Càntic dels Càntics, quan diu les descripcions de la parella, realment no té ovelles a les dents. O sigui, està referint-se que són molt blanques. Igual que també... Gràcies per agafar les dents. Sí. Igual que si agafes Mateu 5:29, bàsicament els cristians seríem famosos als carrers perquè som els que no tindríem ulls i ens hauríem tallat les mans. Llavors, que Jesús et digui que més val que et tallis una mà o que et treguis un ull, pues no ho estem aplicant literalment perquè no crec que Jesús el que volgués fos això, encara que m'estigués dient això. Per què? Perquè estava fent un recurs literari. Vale. Llavors, hi ha coses que s'han d'agafar com a això Jesús no ho està dient, sinó que és un recurs literari, i altres no. Que hem d'anar amb compte amb què? Perquè si no, pots dir que això és un recurs literari i que t'estiguis tragant coses que no són. I al revés també. Llavors, bueno, sí, trobo que és important llegir i saber
de què estem parlant, com estem parlant i com està escrit. Vale, I abans... és que, un exemple molt tonto, la Caputxeta Vermella, si el llegeixes com si fos un documental, com un true crime, saps? És que no tindria cap mena de sentit, és que ni nosaltres ho fem amb els textos que són extrabíblics. No. Si és un true crime... Sí, però no t'acostes a la Caputxeta Vermella de la mateixa, en busca de la saviesa en la qual t'acostes a la Bíblia. Llavors... Ja, però vull dir... Però és per posar un exemple molt absurd. Sí. No, un llibre de poesia, un llibre d'una faula o un documental històric són diferents. I la Bíblia, com que conté documents diferents, ens hem d'acostar com el que és. Vale, és que ho has fet menció i abans que tu entris en la teva resposta, que sé que tens ganes, estàs com un toro. No, s'ha calentat. No, sí. No per respondre sempre, perquè tinc ganes de deixar... I jo el vull escoltar també, no? Però has mencionat molt ràpidament la diferència entre descripció i prescripció. La descripció és algo que ha passat, com si diguéssim, però de lo qual nosaltres no hem d'aplicar-ho. Exemple tontíssim que hem pensat així com a... Jo tinc un exemple aquí escrit, deixa'm a mi perquè aquest l'he llegit i m'ha fet molta gràcia. Goliat blasfema contra Déu. Sí. David li talla el cap a Goliat. Ja En el moment en què algú blasfemi contra Déu, nosaltres tenim autoritat en la Bíblia per tallar-li aquella persona al cap? A les cruzades. Sí, no? Si ens prenem aquest text com a prescriptiu, és a dir, si jo puc aprendre i he d'aplicar la veritat que aquest text aporta, Sí. la meva funció com a cristià és que si tu blasfemes a Déu, jo et tallo el cap. Bueno, i jo l'exemple que tenia així molt ràpid, Esther es casa amb un no creient i l'emborratxa perquè suelte el pico. Clar, què vol dir això? Saps? No, Per tal d'aconseguir el que jo vull com a dona, he d'emborratxar el meu marit... No, per tal de que Déu pugui fer el seu pla i alliberar Israel. Anem més lluny. Perquè el seu poble tenia un edicto de muerte, o sigui, els anaven a matar tots. I ella què fa? Emborratxo el meu marit no creient per salvar el meu poble. Pues no, tio. Llavors, això són textos, jo crec que evidentment descriptius. És a dir, això són esdeveniments que van passar, però les veritats que deixen anar no són veritats que nosaltres haguem d'aplicar en el nostre dia a dia. D'altra banda, hi ha els prescriptius, que són d'aquests versets, d'aquests textos que nosaltres sí que el que diuen ho hem d'aplicar a la nostra vida. Llavors, primer parlem de... Bueno, no sé si volies afegir... Els gèneres literaris. Amb els gèneres literaris. Que l'has escalfat i... No, però vull dir que ara pots explicar una miqueta més y parlar des de la descripción y la prescripción. Es que este debate se usa de la siguiente forma. Vamos ¿sí? allá. O sea, cuando alguien afirma algo así como el principio bíblico en la Biblia, vemos que el liderazgo es masculino y no quiero entrar más, ¿no? Alguien dice, no, porque tenemos este ejemplo, tenemos este otro. Entonces, para ese tipo de respuesta rápida se dice, bueno, o sea, el contraargumento rápido es, aquí vemos un texto descriptivo que no es prescriptivo, entonces ni siquiera en el Antiguo Testamento, en otro contexto, esto fue un mandamiento nunca jamás. Ahora, hay textos que son prescriptivos que no aplican hoy en día. Por ejemplo, no nos tenemos que circuncidar. Y obviamente los textos del Antiguo Testamento que hablaban acerca de la ley y la circuncisión... Sí, manaban de forma evidente y explícita. Exacto, ¿no? Entonces, hay que hacer... siempre hay que hacer una buena exégesis sin ignorar el contexto y en el momento de la revelación en el que estamos, ¿no? Exégesis és extreure el que volia dir el text en el moment en què va ser escrit el text i com va ser escrit el text. I en anglès és eisegesis, però no sé com es diu en... Eisegesis. Eisegesis, vale, doncs, més o menys. Eisegesis és anar tu al text volent que digui el que tu vols que digui. Exacte. Vale, i llavors quan parla de l'exegètica és això. Posarem el meme. És apartar-te tu i ficar, només entendre el que volia dir el text real. Exacto. A lo que voy es, tenemos que hacer una buena interpretación llevando el texto, lo que significó en su contexto. Eso no aplica directamente hoy. Tenemos que pasar por el filtro del Evangelio, porque en el Evangelio muchas cosas fueron cumplidas, ¿sí? Entonces, ya no es solo, o sea, y lo voy a complicar aún más, ya no es solo que hay cosas que están descritas que nunca fueron normativas, ni en el Antiguo Testamento. El libro de los jueces acaba con una violación, ¿sí? O sea, bueno, tremenda. Una violación y una descuarteración. Sí, y luego la chica fue cortada en partes y fue mandada a todos los rincones de Israel, ¿no? Entonces,
obviamente eso es una historia que pasó, la Biblia la recoge y nunca jamás en ningún contexto ha sido normativo. Y luego hay cosas que sí que eran normativas en un momento dado que a través de la obra de Cristo han dejado de ser normativas, ¿no? Toda la ley ha sido cumplida por Jesús, entonces nosotros no tenemos que cumplir la ley, que eso es otro tema. Sí, estem en una altra... Però... Que això és un episodi que jo vull fer, aquest. Que una mica sí que l'hauríem de complir. El vull fer, jo, aquest episodi, però no el sí, farem sí. ara. Algo, porque quede claro al principio, ¿no? Algo que está en la Biblia ha sido descrito, hay cosas que han sido escritas como ejemplos. O sea, el hecho de que sea descriptivo no quiere decir que no nos enseñe nada aplicable, ¿sí? Pero simplemente quiere decir que Dios no lo manda. No hay un mandamiento específico hacia algo. Entonces, cuando sí tienes un mandamiento y se recoge una excepción, no es norma. Ja, no és una contradicció. Exacto, no es una contradicción, simplemente que pues que el pueblo de Israel muchas veces no era obediente. No. Y hay cosas que evidentemente se recogen en la historia que no debían ser si hubieran sido obedientes. Eso por un lado. Por otro lado, todo lo que ha sido prescrito no quiere decir que haya sido prescrito para nosotros. Y una vez más, eso no significa que no nos esté enseñando nada, pero nosotros tenemos que entender cómo ese mandamiento lo podemos filtrar a través de el filtro del Evangelio. Estoy pensando en los 10 mandamientos. El único mandamiento que si yo le preguntara a algún creyente común y corriente que no está cumpliendo de los 10 mandamientos sería el sábado, ¿no? La pregunta es por qué cumplimos, se supone, el resto de mandamientos. ¿Por qué no matarás aplica? ¿Por qué no robarás aplica? ¿No? Pues cuando nosotros vemos que en el Antiguo Testamento tenían el sábado, el día de reposo, hacemos el salto muy fácil a compararlo con el domingo, porque nosotros descansamos el domingo, pero no es tan fácil, ¿no?, hacer ese salto. Entonces, nosotros tenemos que entender lo que significaba el descanso, cómo había un reposo prometido y cómo nosotros celebramos el domingo porque ese descanso es Cristo, ¿no? Y cómo nosotros ya estamos en el sábado. Por eso no celebramos el sábado, porque Cristo es nuestro sábado, ¿sí? Entonces nosotros celebramos el domingo porque Él resucitó en domingo. Pero el sábado ha sido cumplido para los que ya estamos en Jesús. Entonces, lo que trato de decir es que a la hora de interpretar las Escrituras, tenemos que interpretarlas en su conjunto. Y decía, volviendo al tema anterior, decía Lutero que la Biblia se tiene que interpretar literalmente, y eso se ha malinterpretado, porque lo que él se refería es que la Biblia se tiene que interpretar literariamente, es lo que él venía a decir, ¿sí? Entonces, eso significa que la Biblia es verdad, pero es verdad entendiendo sus formas, entendiendo su género y entendiendo cuál fue el significado original que quiso decir para la primera audiencia, y entendiendo ese mensaje, luego lo filtramos por el filtro de la cruz. Molt bé. Vale. Crec que ha quedat bastant clar això, i si no us ha quedat clar, doncs torneu enrere i torneu a llegir perquè ho he explicat perfectíssimament. Llavors, quins suggeriments pràctics tindríeu de cara a ampliar el vostre coneixement una miqueta de la Bíblia, no? Quines coses podríem fer de cara a que quan ens acostem tinguem un coneixement més, anem a dir, general de la Bíblia per tal de poder entendre millor el que es parla de la Bíblia, no? Pol, tens algun consell? Tinc un parell d'idees que me les han xivat predicadors que he escoltat. Així s'aprèn també. Sí. Que bàsicament, per començar, és el fet aquest de llegir-te la Bíblia sencera. O sigui, que molts cops, quan anem a devocionals o quan anem a coses d'aquest rotllo, sovint és com que filtrem nosaltres. En plan, sempre és molt més maco fer un devocional sobre la gràcia que un devocional sobre l'orgull. Val? Llavors, això també aplica a les predicacions que fem a l'església. És molt més fàcil predicar de l'amor de Déu que no de la seva ira. M'estàs dient que hi ha alguna més que el Nou Testament? Sí, més enllà de que trobo que sí que hem de llegir l'Antic Testament. El fet aquest de dir que
és això, si sempre, per exemple, caiem en la temptació molt còmoda d'anar a YouVersion, buscar els plans populars, quasi sempre, si ens fixem, els plans populars són els plans en què es parlen de coses que són bones per nosaltres, les promeses de Déu per nosaltres. Inclús, si mirem en el nostre podcast, cosa que podem veure, és que els episodis més vistos són els que critiquem altres coses, a l'islam, al catolicisme, als testigos de Jehovà, El diable. el diable. O sigui, quan els altres són els dolents, aquests són els més vistos. A l'episodi del perdó, a l'episodi de l'orgull, aquests nosaltres veiem amb números com són més difícils de que la gent els miri i de que la gent els acabi. És perquè som persones humanes i ens agrada que ens diguin les coses bones, no ens agrada que ens diguin les dolentes i ens agrada poder assenyalar amb el dit els dolents, però no ens agrada que ens assenyalin a nosaltres. I ja us dic, en aquest sentit, jo el que diria és que quan llegeixes la Bíblia sencera, t'estalvies tot aquest rotllo de poder escollir De tu... ser selectiu. De ser selectiu perquè la Bíblia és tot. Inclús si ens fixem en el verset de que tota la Bíblia és inspirada per Déu, tant és inspirat a l'Evangeli com la carta d'Hebreus com el llibre de Geu. Sí? I el tema és això, que tota la Bíblia, tota sencera, és important per nosaltres. Llavors això, és molt fàcil caure en... No, llegim els evangelis, llegim els llibres importants. I després hi ha aquells curtets, no sé, Cantar de los Cantares, una mica passat de voltes... Què m'ha de portar a mi, això? Clar, si jo no estic ni casat ni res, jo estic solter, jo no... Clar, jo... els llibres d'aquests de Tito i tots aquests, doncs jo no sóc pastor, no? A mi que em donin la xitxa, que em donin un Jaume que m'expliqui les coses que he de fer i les coses que no he de fer, clarito, cortita i al pie. Jaume és meravellós. Apocalipsis, molt xungo. Aquest que me l'expliquin. Jo no me'l vull llegir perquè no s'entén res, no sé què. I clar, el problema és això, que si ens fixem, tenim la tendència aquesta de posar llibres de primera, segona, tercera i quarta. Aquí és on està el problema. Jo crec que una cosa important que has dit és que no només la Bíblia és important per nosaltres, sinó que és rellevant per nosaltres. Tota la Bíblia és rellevant. Sí. I si no llegeixes tota la Bíblia, tu estàs decidint o estàs pretenent decidir com et parla Déu. Sí. Bueno, és el que dic, llibres de primera i de quarta. Llavors jo vull que Déu em parli sobre lo molt que m'estima. Llavors llegiré llibres on em parla de lo molt que m'estima. Sí. I això és una miqueta fer trampes al solitari. També, ojo, que és important això, perquè si no a vegades també caiem en lo contrari, i això ho hem comentat a vegades, que quan vam fer seguits a l'episodi de l'orgull i després vam fer el del perdó, jo vaig estar llegint molt sobre l'orgull i el perdó i necessitava una mica llegir sobre l'amor de Déu perquè he estat llegint tants textos i tants llibres i tantes predicacions que m'assenyalen lo brut que estic, i que no estic dient que estigui més brut del que estava, sinó que ara ho veig, Sí. però també necessito tenir aquell moment de dir però Jesús Déu va morir m'estima. per mi, em mira a través de la sang i, saps? És com també necessito el descans aquest i l'equilibri, i que és això. Sí. Però l'equilibri aquest ens el proveeix Déu a través de la completació de la seva paraula. Sí. Totalment. Sí, por eso yo estaba pensando, ¿no?, en la utilidad que tiene predicar los libros enteros. Sí, es una recomendación para también los predicadores que nos pueden estar oyendo. Cuando tú coges el compromiso de ir predicando un libro desde el principio hasta el final, esa dieta de cuándo vamos a hablar del amor, cuántas veces vamos a hablar del perdón y de la gracia y tal, esa dieta No la marcas temática no la marcas tú, la marca la escritura, ¿no? Y ayuda a que las personas que nos oyen puedan tener una comprensión más variada. Volviendo al tema de cómo leer la Biblia, un plan que yo sugiero es intentar leer la Biblia. Si te es muy costoso en un año, póntelo en 2. Pero intenta que sea una disciplina diaria. ¿Sí? Si tú crees que has intentado hacer el plan de un año y te es muy costoso, y cuando acabas el quinto capítulo que te tocaba hoy no te acuerdas del primero, bueno, pues haz 2 capítulos por día, ¿no? O haz 3. Lo que te marque el plan, más o menos, que hay muchos planes por internet que se pueden dividir las lecturas, pero es importante que leamos toda la Biblia, y es importante que sea una disciplina diaria, porque necesitamos entender algo.
que nuestra comunión con Dios no solo es por medio de la palabra, también es por medio de orar, también es por medio de ayunar, de la comunión con los hermanos, de escuchar las predicaciones. Pero es muy importante entender que sobre todo nosotros estamos necesitados de que Él nos hable. O sea, vivimos en una sociedad que ama tremendamente la autoexpresión, ¿no? Y nosotros queremos todo el rato expresar lo que nosotros sentimos. Pero la verdadera adoración es reconocer que yo estoy más necesitado de que Él me hable a mí que yo a Él, ¿no? Entonces, orar en consecuencia después de haber leído su palabra, orarle de lo que hemos leído, de lo que nos ha hablado, y también poner nuestras cargas, no estoy diciendo lo contrario, ¿no? También poner nuestras cargas delante de Él és algo que tenemos que hacer tots els dies. Jo en aquest sentit, una cosa que em va agradar, una frase molt curta, era que deia que llegir la Bíblia tots els dies quan no tens ganes no és hipocresia, és obediència. Que això a vegades també tenim aquesta autoenganyo, una miqueta de dir uah, però és que no em ve de gust, llavors és com no estic fent el que Déu vol perquè Déu, de fet està a la Bíblia, en un salm, el xot de la teva paraula és la meva delícia, i tot aquest rotllo, i és que no és la meva delícia, llavors he de voler que sigui la meva delícia i llavors... I fins que no ho sigui, clar, no llegiré la Bíblia cada dia. Clar, i això és molt fàcil caure en aquests arguments que ens els muntem nosaltres mateixos i ens fem trampes al solitari, però és això, llegir la Bíblia cada dia no és hipocresia, és obediència. Jo moltes vegades he afirmat el fet de que quan llegim la Bíblia és important no llegir-la com si fos Harry Potter, perquè jo llegeixo Harry Potter i quan acabo un capítol puc tancar el llibre i seguir fent la meva vida. És important tenir un temps de reflexió, és important tenir un temps de meditació en el que acabo de llegir. I no vull en absolut dir i estava equivocat, no, és important, vale? Però un germà em va venir l'altre dia i em va dir, no corregint-me, simplement estava afegint el que jo estava dient, però una miqueta sí que em va corregir, perquè jo mateix li vaig dir que és que vaig molt atrafegat i sento que no estic podent tenir aquest temps de meditació extra, aquest temps de reflexió extra, i a vegades estic en un bus, que tinc 3 parades de bus i llegeixo la Bíblia, però em sento malament perquè no li puc dedicar el temps de meditació que crec que li hauria de dedicar. I la seva resposta va ser: tu creus que és millor que llegeixis la Bíblia o que no llegeixis la Bíblia durant les 3 parades d'autobús? Creus que hauràs acabat millor aquell viatge d'autobús havent escoltat una cançó o havent llegit la Bíblia? Diu, el simple fet de que tu ingereixis, em va dir, ingereixis Bíblia, serà de molta més benedicció que qualsevol altra cosa que puguis fer. Llavors, una miqueta cap on anaves tu, no? Si tens temps i si li pots dedicar temps per tal de poder tenir el teu moment de pregària, el teu moment d'adoració, el teu moment si vols cantar una cançó, llegir la Bíblia i meditar sobre el que acabes de llegir, fes-ho. Si no tens temps de fer tot això, llegeix la Bíblia igualment. Sí. Decía Sujel Michelén que lo excelente es enemigo de lo bueno, ¿no? Sí. O sea, lo que acabas de describir, de leer la Biblia, meditar, es excelente. I tot el rotllo aquest de la manteta, el café, la libretita, los subrayadores, el no sé cuántos... Todo eso es excelente y si tienes el tiempo y la disciplina para hacerlo, claro que sí. Nadie lo está criticando. Pero si no tienes todo ese tiempo, pues ya no lo hago. No. Lee un capítulo porque es bueno, ¿sí? Porque te va a hacer bien. Aunque sea en el bus, aunque sea donde sea. Segur que serà de molt més benedicció que qualsevol altra cosa que puguis fer. Sí. Un últim apunt. Últim apunt. Aprendre història. O sigui, aprendre història de l'imperi persa, romà, grec, que ara no dic apuntar-nos a la carrera d'història, ara no dic començar a llegir llibres d'això, perquè no necessàriament tot el que aprenguem serà bo, però sí que a vegades quan veiem celebracions que feien, o bueno, coses que veiem que són potser de la cultura pròpia, el fet aquest de dir, ei, vaig a mirar com celebraven tal cosa els romans, per què feien tal, perquè això a vegades ens dona, bueno, ens obre els ulls cap a veure, a part del que dèiem de que quan escrivien a una audiència que entenien aquestes coses, temes que, bueno, justament una predicació que vaig escoltar fa no massa que explicava pues, tot el tema de com era la Pasqua... En això estava pensant jo ara mateix. Exacte, llavors si tu mires la Pasqua, quan diu que hi agafaven la copa i no sé quantos, i per què agafar la copa després de dinar? Després de sopar? Pues
Tots ho sabien, nosaltres no. Llavors, si estudies com era la Pasqua, entens molt més bé l'escena del Sant Sopar. Si entens com era la Pasqua, entens molt bé perquè maten a Jesús una mica ràpid per anar per feina, perquè així no estem impurs. Per què no entraven a la casa de l'emperador quan havien de jutjar Jesús? Bueno, doncs són coses que si entens com funcionava la cultura jueva, la cultura romana, la cultura persa, la cultura grega, la cultura de tot arreu, doncs és molt més fàcil d'entendre certes coses que al final, si no, acabes en contradiccions, es que això no s'entén, es que el text no es clar... Sí, es muy importante lo que estás diciendo, porque muchas veces cuando hemos hablado de la autoridad de la Biblia, ¿no? Parece que lo que estamos diciendo es que no nos valga nada más, ¿no? Y que los textos extrabíblicos no tengan ningún lugar. Solo escritura. Solo escritura. No sola escritura, solo escritura. Solo escritura, exacto. Entonces, es importante el uso que hacemos de todos los recursos extrabíblicos. Cuando este sería el principio que yo sigo, ¿sí? Cuando el texto extrabíblico contradice el texto bíblico o me lleva a pensar lo contrario a lo que el texto claramente está diciendo, hay que descartar ese argumento cultural o histórico, o llámalo como quieras. Pero en muchas ocasiones, y son la mayoría, cuando tú entiendes el contexto extrabíblico, el texto, diciendo lo mismo que dice, cobra una nueva luz que antes no tenía, ¿no? Entonces, es muy enriquecedor lo que estabas comentando, ¿no? Si entendemos mejor el contexto, el mismo texto que ya lo teníamos, ya lo leíamos, no lo hemos cambiado, no lo hemos torcido, sigue diciendo lo que dice y sigue teniendo el énfasis donde lo tiene. Pero ahora nosotros lo vemos con unos nuevos ojos. Sí, sí, és transformador. Exacto. Sí. Jo només deixaré una última cosa abans de passar a l'últim punt, i crec que, igual que tu tens el teu i jo tinc el meu, memoritzeu la Bíblia. Sempre ajuda a memoritzar la Bíblia, en tot. Perquè estareu llegint una cosa i us vindran versets a la ment i us serà de molta benedicció. Llavors jo sempre tiraré cap a lo meu i lo meu és... Sí, cadascú tenim el nostre eslògan. Sí, memoritzeu la Bíblia. Està guai. Tipologia, memoritzar. Em van apretar molt aquí en el màster i és una de les coses que ha estat de molta benedicció per mi. Que guai. Llavors, és que hem estat parlant de moltes coses en aquestes respostes de cara a les coses que teníem després. Estem parlant aquí, teníem apuntat la Bíblia interpreta la Bíblia, cosa que ja hem parlat. Context, parlar de l'històric, literal i teològic, cosa que ja hem parlat. Però hi ha un punt que és el tema dels errors comuns a l'hora de llegir la Bíblia, interpretar-la i aplicar-la. I jo crec que, tot i que hem parlat d'algunes coses ja, aquí voldria fer una petita pausa perquè crec que pot ser un punt molt pràctic, no? Com hem dit, per exemple, hi ha l'exegesis i l'exegesis, no? El fet de què és el que em vol dir el text o què és el que vull que em digui el text, no? Teniu alguna altra cosa d'aquestes, algun altre error comú que la gent i nosaltres mateixos cometem a l'hora d'acostar-nos a la Bíblia? Bueno, per començar, el que tots hem dit ja molts cops i això t'ho dirà tothom, crec, i el tema és a on posem el grau, però el fet de llegir-la fora de context, en plan de llegir la Bíblia fora de context i ja està, plan, que sé, el verset de no jutgeu i no sereu jutjats, doncs ja està, llavors no puc jutjar i ja està. Mai. Res. Tothom és encarregat de fer les seves pròpies històries i jo no sóc ningú per ficar-me en la vida de ningú. Text molt tonto, però això molts cops caiem aquí, llavors la Bíblia fora de context és complicat, inclús també el fet de veure quin argument s'està tractant. O sigui, a vegades si llegeixes el capítol sencer dius, però és que la conclusió a la que hem arribat no té res a veure amb l'argument que estava podent defensar la persona que estava escrivint això. Sobretot en aquest sentit parlaria més de les cartes, que estan intentant parlar d'un punt, posen un exemple, llavors tu agafes aquest exemple per portar-lo cap a un altre lloc, però dius, però és que aquest exemple estava aplicat en aquest punt en concret. Bueno, però això també passa moltes vegades quan Jesús està explicant les seves paràboles. Sí. Crec que era Agustí d'Hipona, que quan va fer una reflexió sobre el bon samarità i va dir que les 3 monedes que donava el bon samarità significaven la fe, el no sé què i tal, i és en plan no perdona el text, no, Jesús
no dona cap referència a cap d'aquestes coses i tu pots trobar 3 característiques meravelloses de Jesús en aquella història, però aquelles 3 monedes és perquè si hagués pagat 4 haguessin dit, ostres, el samarità el va portar a un hotel molt car, i si hagués pagat 2 haguessin dit, hosti, era molt barat, aquest hotel el va portar a un hotel molt dolent, no? Que això ja no existeix. Llavors, clar, és en plan, eren 3 monedes perquè 3 monedes era el preu estàndard del que seria una posada en aquella època. Sí, segurament. Sí. Aquest és el tema, l'altre tema, l'alegorització forçada. Clar. Sí. És intentar agafar les 3 monedes i d'aquí fer una predicació sencera sobre les 3 coses que poden ser i això doncs, també a vegades és molt tentador. És molt tentador perquè de cop veus un número tonto allà i dius, aquest número què s'estarà referint? S'estarà referint a les 7 coses que m'interessa que siguin perquè a partir d'aquí tinc 7 punts? Sí. ¿Algún error que et vingui a la ment quan ens acostem a la Bíblia? Yo creo que uno muy típico es aplicar demasiado rápido y tiene mucho que ver con hacerlo fuera de contexto, ¿no? Cojo un texto que me viene bien... Obres la Bíblia i deixes que Déu et parli. Sí, o sea... Sí. Ese tipo de prácticas están mostrando nuestra pereza a la hora de ser diligentes en nuestro estudio de la Biblia. Entonces, Dios nos habla en todas las páginas. Dios puede tener consuelo de 1000 formas a nuestra vida. Hay veces que un texto, tú si fueras a hablar del consuelo no lo cogerías, y para una persona en una situación en particular fue de muchísimo consuelo ver esa historia que tú lo hubieras aplicado para otra cosa, ¿no? Entonces Dios habla y muestra su gracia de muchas formas y no queremos limitar lo que Dios hace con su palabra, pero sí que muchas personas están leyendo la Biblia como si estuvieran aún esperando el maná, ¿sí? Cuando Israel estaba en el desierto y aún no les había sido entregada la tierra prometida, recibían el maná, ¿no? Y entonces se levantaban por la mañana y había caído del cielo. Pero cuando se les entregaba la tierra prometida, la tierra había que labrarla, había que trabajarla, había que cultivarla y había que comer de la tierra, ¿sí? Ahora nosotros tenemos la palabra y la palabra la tenemos que trabajar, la tenemos que cultivar, la tenemos que tratar de entender. Yo sé que van a haber muchos niveles y hay personas que acaban de conocer al Señor, hay personas que tienen más o menos tiempo para estudiar la Biblia. I que nos tirarem als textos complicados de Pau. Sí, claro. Y no lo vas a entender todo, pero tú puedes confiar en que Dios te va a hablar, aun cuando no lo entiendas todo, y que tú tienes que confiar en que leyendo la Biblia diligentemente todos los días, aun cuando no lo entiendas y no le veas el fruto inmediato, ese trabajo en el largo plazo dará fruto. Entonces, yo creo que ese intentar hacer la cosa rápida que está tan de moda hoy en día és una forma en la que les persones caen. I deixa'm llançar un consell aquí, tornant una miqueta a la part de suggeriments. Estudis bíblics, comentaris bíblics. Bíblies d'estudi. Jo crec que el meu comentari bíblic preferit per recomanar a qualsevol persona seria Matthew Henry, el seu comentari a tota la Bíblia sencera, perquè el trobo que és profund i a la vegada pràctic. Està en castellà, vull dir que el pot accedir-hi tothom i et transporta ja a un nivell de profunditat que tu llegint-lo simplement moltes vegades difícilment hi arribaràs, perquè et dona context històric, et dona context general, et dona què estaven entenent la gent que estava escoltant això en aquella època i com has d'aplicar-ho tu avui en dia. Llavors, jo crec que un company al costat de la Bíblia sempre anirà bé. I el que el Pol deia, no? Bíblies d'estudi, comentaris bíblics, coses així. Un altre consell per no cometre aquest error, no? Per no voler més, diria. Digues. No, estaba pensando, un comentario bíblico es la versión de tener un maestro en escrito. Clar. ¿Sí? Sí, o sea, al cual pots accedir en qualsevol moment, sí, ¿no? Pero que a veces parece, bueno, y si solo creemos en la Biblia, ¿por qué necesitamos comentarios? Bueno, pues en la Biblia también vemos que el Señor ha dado maestros a su iglesia. ¿Quiere decir que son infalibles? No, se equivocan, pero son de mucha bendición en general. Si es un buen comentarista, un comentario es de mucha bendición. Bueno, és que per aquesta raó també per què tindríem un predicador, no? Sí, claro. Si al final el predicador està exposant la paraula, que simplement llegeixi la paraula i ja està. Sí, venim a l'església, cantem 4 cançons i marxem a casa. Clar. Perquè total, aquella persona si es pot equivocar... Exacto.
Llavors, per començar a tancar una miqueta ja aquest episodi, hem parlat de la rellevància de la Bíblia per nosaltres avui en dia, però tal com està el món ara mateix, podríem parlar també de la urgència i de la necessitat urgent de la paraula avui en día. Sí. ¿Por qué es urgente la Biblia? Bueno, siempre ha sido urgente, porque el ser humano siempre ha estado necesitado de redención. Hoy en día es particularmente urgente en... O sigui, en plan, quin és el motiu de la urgència d'avui en dia? Anem a dir. Ja que sempre ha estat urgent, llavors per què és urgent ara mateix? Bueno, me refiero, es el único camino de salvación. Es decir, solo puedes conocer a Dios por medio de la palabra, ¿sí? Ahora, aparte de eso, que como si fuera poco, ¿no? Pero aparte de eso, nuestra sociedad es una sociedad que carece de valores. Está sumida en un relativismo absurdo donde las personas ya no saben definir lo más básico de la biología. Sí, ya no se sabe definir una mujer exactamente lo que es, o un hombre, o no entendemos cuál es la diferencia clara entre nosotros y un animal. Entonces, la sociedad necesita recuperar el Evangelio y en la Biblia nos proporciona esa sabiduría, ¿no? El ser humano, poco a poco, fíjate cómo se ha ido torciendo, abrazando la evolución, ¿no? Dios nos dice que fuimos creados a su imagen y semejanza, que no hay nada más honroso. Y ahora el hombre dice, no, venimos del mono, que no hay nada más vil que venir del mono, ¿no? Entonces, nosotros necesitamos, como sociedad, volver al Evangelio, volver al cristianismo, entender cuáles son los principios bíblicos y cómo funciona la vida explicada por aquel que la diseñó. Cuando nos divorciamos de la Biblia, lo que estamos reclamando es nuestra propia autonomía. Nosotros queremos ser los que definan cómo son las cosas, ¿no? Entonces, nuestra sociedad claramente necesita un reset en este sentido, en el buen sentido, de arrepentirse, de dejar la locura en la que viven y volver a los principios del Evangelio. Si es que en España alguna vez... En Europa sí, pero en España probablemente aquí, nunca ha llegado. Més que recuperar, diem començar a tenir. Començar. No, jo... El que ha dit està molt bé. Jo el que diria és per això, o sigui, en aquest sentit, és com que estem a l'arbre del bé i el mal i no és que haguem menjat, sinó que ens estem emborratxant del fruit aquell. O sigui, estem... No és que ara veiem el bé i el mal, sinó que encara volem més. Sí. Anem en busca del mal. Sí, llavors... Bueno, una mica també per tancar el cercle, no? I quan dubtem de la Bíblia estem repetint molt el que la serp li diu a Eva, de en veritat Déu t'ha dit tal, saps? Llavors és com que al final, si estem dubtant de la paraula de Déu, és exactament el que la serp va intentar fer amb Eva i el mateix que va intentar fer amb Jesús. O sigui, i si ens fixem, el que Eva fa és que quan li diu en realitat Déu t'ha dit tal, i diu no, m'ha dit qual, però llavors si fas això, en veritat Déu no està dient això. La paraula de Déu no és veraç, no és infal·lible. T'està enganyant, Déu no és perfecte. Llavors Eva pica. Si veiem l'exemple de Jesús, el que veiem és que Jesús quan li diu tira't per no sé quantos perquè està escrit, la paraula de Déu diu això, treu fora de context. Sí. I Jesús li contesta amb la pròpia paraula. Si agafa, crec que és Deuteronomi, i comença a tirar-li. Llavors, trobo això, en plan de que sí, que hem de tornar a la paraula perquè la paraula ens dona les maneres per no només resistir el diable, sinó per contestar-li. I el problema és això, que el diable trobo que s'ha trobat ara mateix en un camp de treball perfecte. O sigui, s'ha trobat la feina quasi feta. No hi ha ningú que li pugui contestar. Està treballant al camp i ara està començant a florir tot el Clar. Llavors és això, vull dir, el que hem de fer per mi és això, és agafar l'exemple de Jesús i no el d'Eva, en el sentit de que quan el diable ens vulgui explicar el que la Bíblia diu, perquè al final el diable el que està fent és un estudi bíblic. Sí. Incorrecte. Sí, exacte, però està fent un estudi bíblic. Llavors el que hem de fer és dir aquest estudi bíblic no està bé i et faig jo un estudi bíblic a tu. Llavors, bueno, doncs per fer un estudi bíblic
el diable, Ha de conèixer molta Bíblia. hem de saber-ne. Ja no dic saber infinit i no sé què, i també que podem fallar. O sigui, això també és una que passa, però que jo el que em quedaria és això, en plan de prepara't, perquè és una feina i quan més estudi bíblic li puguis fer el diable, pues més tranquil viuràs. Jo crec que un dels grans temes que actualment està en paraula de tothom i jo no vull treure ara aquí la importància d'aquest tema, simplement la salut mental, jo crec que, i això és una anàlisi meu com a persona que no té res de psicologia ni res, però jo Tant de bo crec que haguéssim fet un episodi sobre la salut mental. tant de bo i estigués aquí linkat, no? Aquí. Però jo crec que un dels problemes pels quals la salut mental de la població d'avui en dia està tan perjudicada és el fet de no tenir un propòsit. Crec que tenir un propòsit dona molta completació, per dir-ho d'alguna manera, no? Et dona un motiu pel qual aixecar-te cada dia. I si vius sense un motiu pel qual aixecar-te cada dia, és molt més difícil viure. Llavors, la Bíblia t'obre les portes al propòsit més important que hi ha hagut mai a la història. No? Sí. La Bíblia t'obre els ulls a la importància de cada segon de la teva vida. Tot- No estem dissenyats per ser els protagonistes de la nostra vida. No. Tenir aquesta responsabilitat és enorme. És duríssim. És duríssim, però què passa? En el moment en què tu li treus el significat a la vida, la vida deixa de tenir sentit. Sí. I crec que el fet de voler tenir un significat, que la teva vida valgui per alguna cosa, donar-li valor als teus dies, a les teves hores, als teus segons, és importantíssim per l'ésser humà. Som molt dèbils Sí. com a creació, no? Llavors, crec que la Bíblia dona sentit a la vida, dona respostes a preguntes existencials increïbles, i no només dona respostes, sinó que dona bones respostes, perquè hi ha molta gent que intenta donar respostes, hi ha moltes teologies incorrectes que donen respostes a aquestes preguntes, però que són respostes barates, són respostes buides, són respostes que l'únic que fan és alimentar encara més la necessitat en comptes de realment alliberar-te d'aquesta preocupació, no? I et lliguen en comptes d'alliberar-te. I la paraula de Déu et dona aquesta llibertat, no? Jesús ho diu, porteu a mi la vostra càrrega i ja està. I això només t'ho dona la Bíblia. Sí. T'ho dona Déu, no? Però t'ho explica a través de la Bíblia. Llavors, per què és important que llegim la Bíblia? Pues com he dit al principi, Déu sap molt més de nosaltres que nosaltres mateixos. Sí. Déu ens va donar la Bíblia perquè sabia que necessitaríem un recordatori constant de qui és ell, de qui som nosaltres i de lo molt que el necessitem. Sí. I això només es fa a través de llegir la Bíblia, a través d'estudiar la Bíblia, a través de voler més de la Bíblia, que evidentment tot això és estudiar Déu i voler més de Déu, no? Sí. I és increïble. Llavors crec que això ja és un prou ànim per qualsevol persona. Si no ha quedat clar, crec que tots tres firmem el llegiu la Bíblia. Sí. Tenim el desig de que a través d'aquesta estoneta curta de conversa hagueu pogut, bueno, doncs això, el que deia al principi, no? De acostar-vos una miqueta més i veure la necessitat, no? És el primer que hem parlat, la necessitat de la Bíblia. Llavors penseu-hi, reflexioneu-hi, sabeu que en el nostre canal teniu tots els altres episodis que hem fet, però a més us deixarem articles del Samuel i hi haurà moltes més altres coses que podreu veure, podreu estudiar, com heu dit, comentaris bíblics i aquestes coses per tal de que pugueu acostar-vos més a la Bíblia i per tant us pugueu acostar més a Déu. Voldríeu deixar algun últim comentari abans de tancar No goso. això? Samuel, voldries dir alguna més? No, jo crec que està tot dit, no? Ha estat una exhortació pastoral. Samuel, gràcies per al teu temps, gràcies per haver Un plaer. preparat aquest episodi, per tot el temps que hi ha previ a això i per tot el temps que ens has dedicat ara. Ha estat un plaer. El plaer és meu. I parlo en el nom del Pol, meu i probablement de molts dels oients. Esperem tornar-te a veure en un altre episodi de Trèvolcast parlant de noves coses. Segur que sí. A vosaltres, gràcies per haver aguantat
tota aquesta estona amb nosaltres. Pol, gràcies a tu també per estar aquí i ens veiem a la propera. Que vagi molt bé. Adéu-siau.